El plenari ha aprovat en una sessió extraordinària presentar un recurs contra la llei de reforma local que va entrar en vigor el 30 de desembre passat. Amb aquesta decisió, Barcelona encapçala els municipis que se sumen a la iniciativa, ja que és la ciutat de més població. Jo crec que és un dia important perquè torna a col·locar Barcelona al capdavant de la defensa de l'autonomia local i també en defensa de l'autogovern del nostre país. Barcelona sempre ha estat al capdavant de les reivindicacions del país. La presentació del recurs s'ha tirat endavant amb els vots de tots els grups, excepte el Partit Popular, que argumenta que la llei no afecta la capacitat competencial de Barcelona. La llei es manté la prevalença del règim especial de Barcelona. Vull subratllar, no es suprimirà cap servei. No se limita en la prestació de serveis socials, ni l'educació, ni dels serveis sanitaris, tal com alguns estan sostenint. Des del govern municipal, tot i reconèixer que la llei incorpora una disposició addicional que preserva la carta municipal, asseguren que limita la capacitat autoorganitzativa de la ciutat. Dicta, per exemple, el nombre màxim de regidors que poden tenir dedicació exclusiva a la ciutat, limita el personal eventual i fixa els membres que poden tenir els òrgans de govern de les empreses municipals. La resta de grups han celebrat l'acord per preservar l'autonomia de Barcelona. És la millor metàfora d'aquesta dèria recentralitzadora que el govern del Partit Popular ha engegat amb tantes i tantes coses. Aquesta reducció al mínim de l'administració pública i de l'Estat, en aquest cas els hi toca als ajuntaments, i de voler centrar-se en recentralitzar. Quin sentit té renunciar a la dimensió local de les polítiques actives d'ocupació? Segur que cal prescindir-ne per lluitar eficaçment contra l'atur? Aquesta tisorada competencial pot ser devastadora en termes de cohesió i benestar social. Demanem que en aquest recurs immediatament es demani la suspensió de la seva aplicació en el Tribunal Constitucional mentre s'ho pensa, perquè no pot passar ni un minut més amb l'Arsal activa, perquè trinxa els municipis